servins i servines. Bona dia de Sant Jordi. M'adreço a tots vosaltres en aquest dia tan especial com és Sant Jordi, la diada de la Rosa i el Llibre, però confinats per la pandèmia de la Covid-19. Segons les darreres dades de les autoritats sanitàries, continuem estant estables en el nombre de contagis al municipi. Tenim en aquests moments 24 casos positius i uns altres 50 de possibles. Hi ha persones que ja han superat la malaltia o la sospita que podrien estar contagiats i, per tant, es donen d'alta. I alhora, hi ha casos nous de positius o de persones amb possibilitat de desenvolupar la malaltia. Per tant, tornem a agrair la feina del personal sanitari i assistencial que treballa perquè aquesta malaltia no agafi dimensions molt més grans que les actuals. Però tornem a recordar que tots hem d'estar alerta i seguir les obligacions i recomanacions sanitàries perquè la feina dels professionals no sigui en va. Avui, dia de Sant Jordi, toca parlar de llibres. Encara que avui no els puguem comprar físicament i, sobretot, no ens podem passejar entre les parades de llibres i coses. Permeteu-vos fer-vos dues recomanacions. Potser ja per comprar el 23 de juliol o perquè adquirir en un comerç de Cervera i que ens el puguin dur a casa. El primer és d'una entitat cerveïna, amb representació de totes les entitats de Cervera. El llibre 100 anys de futbol a Cervera, d'Anton Pedós, Josep Armengol i Josep Gual, amb les coordinacions de Max Duhull i Josep Aldomar, i la col·laboració de molts cerveïns. El van presentar fa uns dies amb la sala Francesc Borrieu plena de gom a gom. Segur que tots tenim coneguts que han passat pels 100 anys de futbol cerveí i, per tant, resultarà molt agradable trobar-los en les pàgines i en les fotografies d'aquest llibre. El segon és sobre un polític cerveí, Joan Comoré, que van presentar la darrera edició de la Via del Llibre de Cervera amb el títol de Protocol M, l'Afer Comoré, de Ramon Beu. Recomanar aquest llibre em permet recordar i homenatjar la vida de dos polítics cerveïns, el propi Joan Comoré, fundador del PSUC i conseller de la Generalitat Republicana, i alhora Josep Benet, polític, historiador i també advocat defensor de Comoré al judici que serveix de fil argumental per elaborar aquest llibre. Estem en l'any del centenari de Josep Benet. El passat 14 d'abril va fer 100 anys del seu naixement i encara que la Covid-19 ens ha destocat els plans que teníem, segur que entre les institucions com la Generalitat de Catalunya, Òmnium Cultural i la Paella de Cervera, podem homenatjar-lo com toca durant aquest any del seu centenari, amb la col·laboració d'historiadors i de persones que van col·laborar amb ell durant la seva vida. Només em queda tornar a recordar-vos que d'aquesta ens sortien i desitjar-vos, de part de tot el consistori de Cervera, una gran diada de Sant Jordi a casa amb la vostra família. Que l'esperit de la diada de la Rosa i el Llibre ompli les vostres llars.